Vale, perfecte. Una mica abans de que parli en Núria ens introdueixi tot el tema de com s'està gestionant això a nivell nacional, per fer 5 cèntims una mica de la campanya i com l'estem enfocant, no? El Javi deia, doncs ens ha fet patir la CUP una mica més del compte, no? També la CUP en aquest cas hem volgut enfocar la campanya d'una manera diferent, anant a buscar gent indecisa, no? I per tant el lema de campanya que hem decidit era sí, viure vol dir prendre partit, no? I precisament va enfocat a la gent indecisa o gent de l'entorn dels comuns, no? Que també sabem que potser ens estan fent patir més del compte també. I en el cas del Camp de Tarragona, principalment la campanya la centrarem en grans ciutats com Reus, Tarragona, Vilaseca, Cambrils, és a dir, llocs on, diguem-ho així, hi ha un sector de població que no és d'un àmbit independentista, potser no vol la independència per un àmbit estrictament catalanista o nacional, sinó que ho veu com una eina per millorar tot el que és la nostra vida, no? Llavors, el tema és aquest, a nivell del camp, de fet, a nivell nacional ja hem començat, vam començar fa un mes, si no recordo malament, vas començar tu, Núria, no? Ja hem començat la campanya, la precampanya, a part de fer les típiques octavetes o cartells, etc. Doncs a nivell territorial doncs, també hem fet ja un comitè de campanya, no? Doncs, per impulsar una mica tota aquesta banda d'agitació de la part indecisa de la població, que és la que creiem que des de la CUP doncs, podem aportar a anar a votar el referèndum. Ja no sabem si aquesta gent s'atrevirà a votar que sí o no, però com a mínim doncs, intentar fomentar la participació en aquest sector de la població, no? que segurament d'alguna manera o altra doncs, encara està dubtant o preguntant-se si això va de debò. Llavors, per la meva part, només era fer una mica aquest incís per si algú estava una mica interessat a nivell del Camp de Tarragona, de com ho estàvem gestionant una mica. I ara sí que presento a la Núria, és la Núria Givert, com ha dit el Javi, portaveu del secretariat de la CUP. Ella també és portaveu del grup municipal de la CUP a Sant Cugat, és regidora des de les passades eleccions, del 2015. I bé, m'agradaria també, jo crec que seria interessant que parléssim una mica tant de la campanya que estem plantejant com quins escenaris estem veient a nivell nacional, quines seran les nostres reaccions, les nostres aportacions al conjunt de la ciutadania i com veiem una mica doncs, les relacions també fins i tot amb el govern o amb una part del sector dels comuns que sí que estem veient que és més reaci del que nosaltres doncs, creiem des de l'òptica d'esquerres, no? A donar suport al referèndum de l'1 d'octubre. Llavors, si ens pots fer 4 o 5 cèntims sobre això. Molt bé. Bé, moltes gràcies per convidar-me a l'ANC. Xavier, moltes gràcies per convidar-nos a la CUP, perquè també tinguem el nostre espai per explicar com estem visquent i quines perspectives tenim. Gràcies al company de la introducció. Tu introduies que la CUP us havia fet patir. Jo haig d'afegir que Junts pel Sí ens ha fet patir força també. És a dir, estem en un procés certament complicat. És un procés polític que és apassionant, perquè sembla que per primera vegada en moltíssims, moltíssims anys, masses, podrem ser subjecte, i això vol dir podrem autotutelar-nos els nostres drets, i de fet ho estem fent ja amb totes les accions polítiques que hem fet fins ara, però el procés no ha sigut fàcil, no ha sigut fàcil per moltes de la gent que està organitzada, doncs, per exemple, en entitats cíviques, no? però fermament i diàriament com l'ANC, però tampoc pels actors polítics que hem hagut de jugar doncs, papers que ens eren incòmodes. No? Podeu imaginar que tot aquest procés, i en faig menció perquè com que ho introduïa el Xavier i crec que tothom ho té molt a la retina, no? De com ha anat tot això, els pressupostos, la qüestió de confiança, fins arribant a les últimes sessions dels consellers o els casos del 3%, tots aquests elements han configurat una... perquè la política és complexa, perquè hi ha molts més, a vegades de dos o tres actors, sinó molts més i molts més interessos que els propis de país, i per tant doncs, tots aquests s'han de conjuminar, i diguéssim que jo crec que la victòria col·lectiva serà si som capaços de sobreposar els interessos que ens uneixen a aquells que ens separen i que després de l'1 d'octubre ens tornaran a separar com és
recomanable, jo diria, i saludable en tota democràcia, diguéssim, forta, en què hi hagi pluralitat, hi hagi diversitat, hi hagi projectes polítics doncs, que es puguin confrontar d'una manera oberta i democràtica. Per tant, doncs, sempre en aquest camí difícil de només coincidir en una sola qüestió, però sent molt ferms, i no és una qüestió menor, que és una qüestió que és les ganes i la voluntat de traslladar la voluntat, diguéssim, majoritària del nostre poble en fets polítics, que no és una qüestió menor perquè tenim un estat en contra, no és un estat en contra qualsevol, no és un estat que, diguéssim, hagi brillat per la seva democràcia, deixeu-m'ho dir així, sinó que és un estat amb unes clavegueres profundes i obscures i amb uns mètodes de persecució política doncs, que l'esquerra independentista, la CUP, coneixem bé, però que ara ja coneixem també doncs, el conjunt del moviment independentista com estem veient. No? Per tant, aquesta petita, diguéssim, introducció, després, si voleu, a mi m'agradaria que poguéssim fer un debat i que totes aquelles coses que queden al tinter i que un té ganes d'expressar, no? I això per què ho veu fer, i això en quins termes, i fins i tot doncs, assumir autocrítica, que jo crec que també és força saludable. Com deia el company, vam decidir entomar una campanya estranya, que és una campanya estranya, no és una campanya diguéssim, que s'assimili cap de les que hem fet fins ara, amb diversos objectius. No? Teníem el primer objectiu i el més clar, que és donar versemblança a aquest referèndum. Sabem que en última instància els escenaris que es puguin succeir els veurem doncs, a l'octubre, no? I per tant ningú pot tenir aquesta certesa absoluta, però donar versemblança per aconseguir mobilitzar a la gent, perquè creiem que segurament si una de les vàlues més fortes i més precioses que té aquest procés és que passen coses a pesar dels partits polítics, no? A pesar fins i tot dels actors polítics. Passen coses doncs, perquè la gent està mobilitzada, està molt convençuda, està molt farta, que també és molt important en termes polítics, i per tant la majoria social, diguéssim, passa per davant de qualsevol altre interès particular. Per tant, aquest primer objectiu, mobilitzar la gent. Segon objectiu, fer sortir de la zona de confort a actors polítics que el que tenen ganes és que això passi com més ràpid millor, perquè no hi estan gens còmodes o perquè aquesta ambigüitat calculada diguéssim que els hi dona, bueno, diguéssim que demoscòpicament doncs els hi deu donar beneficis, no? A llarg plaç, que tenen doncs, l'electorat dividit i que s'ho miren amb les enquestes i que no, diguéssim, han decidit deixar de banda els principis polítics que regeixen els seus espais polítics. Per començar, el dret col·lectiu de determinació dels pobles, el qual respecten a altres nacions sense estat o altres nacions que estan en peu de en lluita perquè se'ls reconegui, i en canvi no el volen reconèixer a casa nostra. Per tant, una contradicció política de primer nivell, no? No és una contradicció política menor, una de les que ens podem trobar en el nostre dia a dia acció política, sinó que és una contradicció política de principis. Per això hem agafat una frase de Gramsci, que era un activista italià i que a més va ser coherent fins a les últimes conseqüències, gairebé va morir a la presó, perquè a part de ser un dels intel·lectuals de referència d'aquest espai, doncs feia tot, doncs desgranava molt bé que, no, que en una situació de conflicte, en una situació de presó, no moure's, no mobilitzar-se, no prendre partit, al final acaba sent doncs, part del problema. No? Quan estem en un conflicte en què clarament hi ha una opressió, en clarament hi ha una asimetria, en què hi ha un embat absolutament asimètric amb l'estat espanyol, però l'estat espanyol té tot el que comporta tenir un estat, que és tenir un exèrcit, tenir doncs, tots els serveis centrals, tenir serveis d'informació, tenir tot el poder econòmic, tenir, bueno, etcètera, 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 doncs és un combat no només asimètric, sinó tremendament injust. Per tant, en una situació d'aquesta asimetria, d'aquesta injustícia, d'aquesta demofòbia persistent per part de l'estat espanyol, no prendre partit en aquesta voler dirimir el conflicte, doncs passa a formar part del problema, i això és una mica el que volíem assenyalar. I el tercer element que volem assenyalar, que també és molt CUP en molts sentits, perquè parla de tot el que pensem nosaltres que ha d'obrir aquest procés. No? El referèndum no és el final de res, o no ha de ser el final de res, perquè el referèndum en si mateix és una eina democràtica, per tant, hauria de ser una eina que haguéssim de poder fer servir sovint, fins i tot esperem que si aquesta república l'aconseguim
de l'aconseguim, vaja, entre tots, el referèndum ha de ser una eina que sigui doncs, força habitual, per què no, com fan a molts països, plantegem doncs, que volem arribar doncs, a totes aquelles persones que en el debat més identitari o fins i tot més descripció, més cultural, no s'han sentit cridades, no? Perquè, pel que sigui, per qüestió d'orígens, per qüestió de trajectòria fins i tot política, familiar, que a vegades aquests llegats doncs, també pesen, sí que es puguin sentir cridats, un, per la crida democràtica que significa, pel fet de que simplement estem preguntant a la gent què vol fer, què és el que vol fer amb el futur del seu país, amb els seus conciutadans, per tant, la crida democràtica i després l'oportunitat política que això significa. Què vol dir doncs, per nosaltres l'oportunitat política? Doncs moltes qüestions, per una banda, la més important, la possibilitat de tenir un país més a prop de la seva gent. Per tant, un país, una part del país, sabeu que el nostre marc són els Països Catalans, una part del país més a prop, més petit, amb unes institucions més properes i, per tant, més fàcilment controlables democràticament, més fàcilment que poden ser constituïdes de nou i, per tant, es poden regular de forma que no es puguin repetir fets com els que hem vist en els últims anys de corrupcions sistèmiques, tant a casa nostra com sobretot a l'estat espanyol o també al País Valencià. Vol dir tenir-les més a prop, per tant, vol dir que el diàleg de mobilitzacions i institucions doncs, és més fluid, és més proper, és més real i, per tant, una oportunitat d'apropar-la, la institució, d'apropar les decisions i per tant doncs, tenir un control democràtic més important. Després de reconstruir, no? Nosaltres ara estem en una fase de destitució, estem destituint de facto els poders fàctics, no, de l'estat espanyol, no només les institucions sinó també doncs, tots els lobbies mediàtics, tots els centres d'opinió, tot això s'està destituint popularment. Per a què? No? Per fer una còpia de l'estat espanyol però en petit. La idea, i que el que nosaltres pensem que és una idea molt poderosa i que és una idea que pot arribar a aquest 10-20% de gent que ens cal per guanyar aquest referèndum, aquest 10-20% que no es planteja el fet democràtic ni tan sols, no es planteja estat espanyol, Catalunya, no es planteja qüestions culturals, però sí que es podria arribar a plantejar dir, tenim una oportunitat històrica de fer net i de construir de nou. La nostra proposta, ja ho sabeu, passa per recuperar sobiranies en tots els elements que són imprescindibles per viure, per desenvolupar-se. Això és la salut, és l'educació, és replantejar-se qüestions que fins ara no teníem ni competències ni fins i tot massa, diguéssim, no teníem marc legal per treballar-hi, no? però que sí que el podríem recuperar i podríem plantejar debats fins i tot que encara no s'han plantejat, però que en aquest procés constituent, que és aquesta locució que se sent molt però que encara doncs, sembla que no està massa desenvolupada, s'hagin de poder plantejar tots aquests debats de forma oberta i diàfana, transparent i democràtica amb tota la societat catalana i que sigui aquesta societat que la plantegi. En tenim prou amb un permís de paternitat de 4 mesos? N'hi ha prou per desenvolupar la vida? N'hi ha prou amb les ajudes de dependència a la nostra gent gran? En tenim prou? Això és el que volem com a societat. Què en pensem de la mort digna, per exemple? Què en pensem de les ajudes a les escoles concertades? Com tenim la nostra educació? Què en pensem de les retallades a la sanitat? Les s'han de revertir? Al revés, hem de ser pioners altra vegada amb el sistema sanitari públic català? Com això, doncs moltíssims elements, que és una oportunitat històrica doncs, per entomar-los, no? I per tenir-los. Haig de ser crítica en aquest sentit, perquè per nosaltres el procés constituent, com sabeu, és un element imprescindible per anar a convèncer, però també perquè ens creiem que és el pal de paller, no? Tot aquest procés que estem fent, i pensem que estem una mica, que el govern està una mica massa endarrerit en aquesta qüestió. Creiem que hagués sigut idoni poder plantejar quin serà el sistema de constitució, no? Avançar aquests escenaris per tal de nosaltres doncs, poder anar construint, que una mica és el que han fet les entitats cíviques, no? Tenir aquests debats en clau doncs, temàtiques, fins i tot sectorials, anar-los tenint, intentar-los socialitzar en els pobles i ciutats, però fer-lo d'una forma doncs, una mica més institucional i avançar-se aquest debat. Pensem que està una mica més endarrerit, tot i que és cert que últimament, en aquestes 2 últimes setmanes, hem tingut notícies de que ja s'ha posat a fil l'agulla i això doncs, també s'ha de dir.
això en referència doncs, al com ens plantegem la campanya, com ens plantegem el procés en qüestió. Segurament el que tothom, no sé si vosaltres ho viu així, a mi em passa que la pregunta que em fan és què? L'1 d'octubre què? No sé si vosaltres la fan. Votarem o no votarem? No? Jo crec que és... quan acompanya quins escenaris tenim, no? Quan un es planteja precisament doncs, que el nostre adversari polític és l'estat espanyol, doncs, amb la seva trajectòria, la seva biografia de vulneració dels drets col·lectius i fins i tot polítics i també humans, això sembla una retaïla, però bueno, és llei Mordassa, són les tortures que enguany fan 25 anys amb l'operació Garzón, són la no separació de poders, com hem vist amb l'interrogatori que li hem fet avui al president de l'Estat, un interrogatori que ha estat una farsa absoluta, bueno, totes aquestes mancances democràtiques que s'acumulen i que ens deixen concloure doncs, que l'Estat espanyol té unes mancances en matèria de democràcia molt, molt, molt alarmants. No? Quins escenaris se'ns plantegen, per tant, davant d'això? Doncs se'ns plantegen multitud d'escenaris en què nosaltres no us puc avançar les nostres estratègies pròpies, però sí que us puc dir quines pensem que són les claus de volta de cada escenari. No? Hi ha una cosa molt important que va dir el senyor Puigdemont fa uns quants dies i que nosaltres, si ho recordeu, hem sigut molt pesats en aquest tema, que és la qüestió de la desobediència. No? Pots dir desobediència, li pots dir mandat obedient amb el poble que el va escollir, pots dir mandat democràtic encomanat, li pots dir com vulguis, però el fet és, diguéssim, portar fins al final la legitimitat que ens ha portat en aquesta majoria al Parlament. El senyor Puigdemont deia que si l'inhabilitaven, que ell no en faria cas. No? Penso que aquest és el punt que nosaltres fa temps que posàvem sobre la taula com un element, diguéssim, no perquè ens agradi molt especialment, diguéssim, la confrontació ni res per l'estil, sinó perquè pensàvem que obviar-ho era irresponsable. Generar una sensació de que una confrontació amb un estat d'aquestes característiques serà bufar i fer ampolles pot generar confusió, pot generar por en última instància i fins i tot pot generar frustració quan no s'esdevé així, no? Perquè plausiblement no s'esdevindrà així. Nosaltres pensàvem que era plantejar tots els escenaris sense alarmismes ni sense fòbies ni fílies estranyes, però amb un cert rigor i plantejar doncs, que efectivament no hi ha ni audàcia, ni intel·ligència, ni avançament possible a un estat que té no sé, centenars de persones en nòmina que es dediquen bàsicament doncs, a investigar a les persones que estan pivotant aquest procés. Per tant, un estat amb tota la seva envergadura i amb totes les seves clavegueres contra, diguéssim, nosaltres, no? Que som molt més petits, tenim moltes menys forces, però tenim la legitimitat. Per tant, en aquest embat desigual, el que nosaltres plantegem com a clau de volta en qualsevol escenari, no? Quins escenaris pot ser que se'ns obrin? Doncs jo ara els deia, el virrei Millo ho va dir fa 3 setmanes, es podria treure la competència, per exemple, de convocar eleccions i es podria convocar eleccions des del govern central, eleccions autonòmiques el mateix 1 d'octubre. No? Per exemple, això seria un escenari molt difícil per nosaltres, però que s'hauria d'intentar, diguéssim, salvar. No? Poden suspendre l'autonomia, poden amenaçar els funcionaris, poden fer moltíssimes coses. Per tant, els escenaris no ens els acabaríem mai. Jo penso i pensem que l'únic escenari que ens interessa a nosaltres, perquè de fet és la carta bàsica que estem jugant en tot aquest procés, és que se'ns vegi internacionalment com un poble permanentment mobilitzat, democràticament, massivament, en defensa d'expressar la nostra opinió. Perquè la legitimitat ja ho sabem que en tenim, perquè nosaltres estem defensant que voti el sí, però també que voti el no. I el no està fent boicot a un mecanisme doncs, que és habitual en la majoria de països. Per tant, legitimitat sabem que en tenim. Hem de demostrar quant de transversal, quant de massiva, quant de popular i quant de disposada està, diguéssim, la gent per expressar doncs, la seva opinió.
Això vol dir, què vol dir? Doncs vol dir moltíssimes coses. Vol dir que s'ha de fer campanya activa, vol dir que s'ha de convèncer la gent, se'ls ha de donar tots els arguments possibles, que s'ha d'intentar que la gent voti, si pot votar que sí millor, però si vota que no, també que voti, perquè necessitem que hi hagi una participació altíssima. Com més alta sigui la participació del referèndum, més garanties tenim que a nivell internacional sigui refutable la nostra acció. Per tant, necessitem que voti el màxim de gent possible. Que no fem una redició només del 9N, que anem a votar els convençuts, sinó que la gent vegi realment que el que està passant en aquest raconet de país del món és que hi ha una gent que simplement es vol expressar, que vol votar, ni que sí, ni que no, per democràcia, i hi ha un estat que mobilitza doncs, tots els seus recursos perquè això no sigui així. Per tant, dono volta, però em vaig arribar sempre al mateix cap de carrer, que és el triomf o no el triomf de tot aquest procés serà sempre i quan la gent estigui mobilitzada per això. Per tant, vol dir fer campanya, convèncer la gent, però també vol dir doncs, estar atents a les convocatòries, a les mobilitzacions, al dia mateix del referèndum, però els dies anteriors, ser responsables amb la informació, no fer córrer bulos, perquè això, la intoxicació de la desinformació doncs, pot ser que sigui una constant, exigir responsabilitats a qui no estigui complint la paraula, perquè clar, el triomf dependrà de la gent, però en última instància qui ha de signar i qui ha d'avançar i qui té responsabilitats en termes de referèndum doncs és el govern. Per tant, aquest diàleg s'ha de mantenir viu i s'ha de mantenir exigent, no? Jo penso. Més enllà d'això, diguéssim, si voleu després podem parlar com dels diferents dubtes, no? Però més enllà doncs, d'aquests escenaris i d'aquesta necessària mobilització a tots els nivells, doncs jo penso que també és important no crispar la campanya, és a dir, no portar-la al terreny de la crispació, sinó perquè pel que deia abans, perquè nosaltres volem que voti la gent que no i la gent que sí, volem que voti tothom i estem treballant tant pels del sí, estem treballant pels del no i pels del sí. Per tant, això ho hem de saber traspassar. En la mesura que sapiguem traspassar això i sapiguem apel·lar a tota aquesta gent doncs, que no se sent apel·lada encara pels nostres discursos o són massa polititzats o estan massa allunyats, en la mesura que els sapiguem apel·lar i tens una oportunitat, quan a la vida has sigut subjecte polític, quan a la vida has fet, no? Hem decidit coses col·lectivament i realment hem tingut una translació en directe, quan a la vida veuràs un canvi polític tan bèstia com el que potser veurem, a la mesura que puguem apel·lar doncs, a totes aquestes qüestions, serem capaços de mobilitzar aquests milers de persones que no estan encara convençudes, no? I per tant, doncs, aquesta campanya es dirimirà en aquests termes, sobretot doncs, a les àrees metropolitanes, bueno, nosaltres tenim, diguéssim, el nostre mapa demoscòpic, on hem d'arribar, com hem d'arribar, buscarem diferents maneres, però com explicava el company, vam decidir fer una campanya diferent i ho vam decidir fins i tot amb els companys de l'ANC i amb els altres actors polítics, és una qüestió que està coordinada i parlada, perquè nosaltres sabem que en aquest procés sobiranista hem sumat gent que no era estrictament independentista i això no és per mèrit propi, com si digués per mèrit, no és una qüestió de medalletes, però sí que s'ha de ser molt responsable i molt rigorós amb tota aquesta gent que s'ha sumat, no? Aquesta gent que simplement doncs, venien d'una desafecció absoluta amb el règim del 78 i amb el sistema de representació polític, que venien amb una desafecció absoluta amb el sistema de partits tradicional, amb el que se'n diu ara, està de moda dir-li la vella política, amb les representacions molt allunyades i professionals, és a dir, bueno, també representem tot un seguit de gent que en la qüestió nacional venen d'una altra tradició política, potser més hereva del 15M, més pot compartir espais doncs, amb això que li diuen la constel·lació dels comuns, o l'univers, em fa gràcia perquè sempre tot és com molt estel·lar, els comuns, la constel·lació, l'univers, el partit dels comuns, perquè ja és un partit, ja en podem parlar amb condicions, i per tant doncs, aquesta responsabilitat l'entomem i de bon grat, no?, d'anar a pelar. És cert que en aquest espai, en aquest partit, com en tots els partits,
com en la CUP, com a PDeCAT, com a Esquerra Republicana, com a tot arreu, hi ha divergències. El fet de ser un partit, diguéssim, que ve de tradicions molt diferents, ens fa que hi hagi postures molt diferents. També és important, jo pensem, no atacar-los, no fer un atominem a tot el seu espai, perquè no tot el seu espai té la mateixa postura inflexible i no voldria dir partidista, però sí, diré partidista. No tot el seu espai té aquest. De fet, un exemple és ahir l'Albano Dante, el cap de files de Podem, va anar a un acte de la CUP a defensar la participació al referèndum. No? I malgrat nosaltres, des d'una òptica revolucionària i transformadora, no entenguem com algú que es diu d'esquerres no pugui defensar el dret de determinació dels pobles, quan és el seu poble precisament el que està en qüestió, com algú pot desaprofitar l'oportunitat de desencallar el règim del 78, perquè estem convençudes que si aquest referèndum es fa, el règim del 78 no només trontollarà, sinó que obrirà la porta a l'alliberament del reste de nacions de l'estat espanyol. Pensem que serà, pot efectuar-se aquest maixó en cadena. Malgrat no entenguem la seva postura, diguéssim, oficial, el que sí que és cert és que a les seves bases, en els seus espais, hi ha gent que està molt convençuda que votarà que sí, que discrepa amb el posicionament, diguéssim, genèric, i que a l'hora d'escollir entre Rajoy, el senyor Pedro Sánchez, l'efecto Pedro Sánchez, i una possible, plausible, algun dia, potser, correlació de forces diferent que el Congreso permeti plantejar-se, potser, algun dia, en un altre any, d'una altra generació, modificar aquesta Constitució, que entre això i l'oportunitat real ara de generar ruptura d'institució i constitució i per tant un procés constituent, saben molt bé de quin lloc estan, no? Per tant, malgrat aquesta contradicció, diguéssim, tan clara, jo penso que no hem de defallir en la feina d'apel·lar-los, no? Que diem, apel·lar-los en tots els arguments possibles, perquè necessitem que es creguin això, que si els seus líders no ho volen dir, doncs perquè no els interessa, per tacticisme, etc, que no ho diguin, però necessitem que les bases sí que es vagin posicionant. Jo sóc del Vallès, us posava abans un exemple de l'Albano, però només dir-vos que fa 5 dies a Rubí, que és una de les ciutats, perquè us feu una idea, Rubí, un índex d'immigració altíssim, és una ciutat amb un nivell d'explosió social molt gros, és dels més grans de l'àrea metropolitana. A les autonòmiques va guanyar Ciutadans, perquè us feu una idea de les poques ciutats que va guanyar Ciutadans. Governa el Partit Socialista, però és un dels partits socialistes, diguéssim, més escurats a l'unionisme, de les poques ciutats que van celebrar el dia de la Constitució. Doncs, en un context així, la CUP va fer un acte i un dels ponents era d'Esquerra Unida Alternativa. Ja no de Podem, no? Que és un espai, diguéssim, més heterogènic, sinó d'Esquerra Unida Alternativa, un partit, doncs, diguéssim, històricament amb molts llaços amb la resta de l'Estat, però que des d'una òptica, diguéssim, revolucionària, transformadora, veuen com una oportunitat de canvi el fet de la ruptura. Per tant, no es pot defallir, tot i que és cert que alguns dels membres d'aquest espai són autèntiques parets, no es pot defallir en aquesta apel·lació constant i directa. És una broma, no voldria faltar a ningú, però no es pot defallir, doncs, en aquesta apel·lació. Què més? Jo tinc la sensació que xerro molt, si us voleu fer pregunta, endavant, em podeu tallar quan vulgueu. En les relacions amb el govern, penso que això és una qüestió que és de... Bé, pot ser d'interès, és de relatiu interès, no? Sabeu que nosaltres tenim una postura una mica estranya, que és que donem suport des de fora, perquè entenem que aquesta majoria, diguéssim, perquè nosaltres vam entendre les eleccions en clau plebiscitària, perquè vam entendre que no s'havia superat, perquè com que les enteníem en clau plebiscitària no s'havia superat un 50% necessari, i per tant, diguéssim, hem anat decidint a mesura que hem anat passant etapes donar suports en les qüestions claus per aconseguir introduir en aquest full de ruta el referèndum, que és el que hem parlat fins ara, i per tant dirimir d'una vegada per totes aquest conflicte que per nosaltres és cabdal i com amb més urgència, diguéssim,
es dirimeixi, es solucioni, doncs més fàcil serà retornar cadascú a les seves posicions. Les relacions amb el govern són, diguéssim, per tant, des de fora, tenim una coordinació constant, per no dir sistemàtica, estem coordinats en les qüestions capdals, la llei de referèndum la vam elaborar conjuntament, a la llei de transitorietat hem aportat moltíssimes coses, especialment el diputat Benet Salellas, és a dir, hem sigut un actor bastant, diguéssim, actiu en l'elaboració d'aquestes dues lleis. De fet, nosaltres vam ser els que vam proposar que es fessin de forma separada, i ara mateix, doncs, simplement el que es queda és que s'acabi de desllorigar. Alguns dels elements que nosaltres vam demanar com a garanties per la... que el govern posés sobre la taula com a garanties, diguéssim, perquè aquest referèndum fos verídic, versemblant, i per tant, doncs, pogués fer campanya, doncs, amb totes les conseqüències, ja les sabeu, perquè les hem dit públicament moltíssimes vegades, són els cens, és que hi hagi un comitè d'experts internacionals que estigui verificant tot el procés. Tenia a veure, doncs, també, algunes de les coses tenien a veure amb càrrecs, diguéssim, que no creien o que no estaven, diguéssim, a l'alçada del moment requerit, però no tenim res a veure amb les sessions, només com a reflexió, el vot exterior, i sobretot, doncs, la campanya garantida als mitjans públics, no? Que ha de ser, per tant, com recomana la Carta de Venècia, que un referèndum el més semblant a uns comicis normals. Nosaltres, després dels primers pressupostos, després dels segons pressupostos, de la qüestió de confiança i d'aquestes sessions, ho deia l'Anna Gabriel ahir, nosaltres no tenim una, insisteixo, potser si em faig pesar, per descomptat m'ho podeu dir, però no tenim, diguéssim, és una posició difícil, perquè nosaltres no esperem massa que el senyor Turull, per exemple, faci polítiques feministes que li calen a l'Institut de la Dona, com nosaltres esperem que li faci. No tenim l'esperança que li faci. Tenim l'esperança que estigui a l'alçada del compromís nacional, que és el que ens queda en aquests dos mesos, no? I per tant, nosaltres estem abocant tot en això. Per descomptat, amb contradiccions. És sabut per tothom les contradiccions que tenim la CUP en la presa d'aquestes decisions, i per nosaltres no ens és cap problema d'admetre-ho, perquè és un escenari polític absolutament excepcional, no havíem tingut mai cap de similar, es dirimirà d'una forma absolutament incerta, i per tant, doncs, jo crec que és de responsabilitat que un actor amb clau de govern debati i tingui i sigui, diguéssim, caut i responsable i rigorós amb tots els debats i amb tots els elements i amb tots els escenaris fins a prendre la decisió final. Malgrat doncs, hi hagi, doncs, tota una part de l'art parlamentari que ens tracti directament, doncs, de radicales, com ens diuen els de PP, com ens van dir l'últim dia, bueno, ens insulten, no? I malgrat, doncs, hi hagi, doncs, tot un soroll mediàtic que a vegades vulgui que aquest actor faci, no?, el que l'altra part de la majoria, diguéssim, sobiranista voldria, no? I per tant, s'entén, es pot entendre des de la CUP, però també s'ha d'entendre, doncs, els propis tempos de la CUP i el rigor i amb la seriositat amb el que ens prenem tots i cadascun dels debats. Per tant, quan preguntaves per les relacions del govern, diria, estem molt convençudes, nosaltres estem molt compromeses amb el referèndum, ho vam dir, farem el que faci falta perquè es faci, estem fora de govern, per tant tenim les competències i les limitacions que això comprem, per tant també ens permetem intentar fer aquest paper de garant i crític des de fora, perquè pensem que té unes peculiaritats polítiques que fan que sigui un paper interessant, és a dir, des de fora tanques files amb el que has de tancar, però pots criticar quan sents que el govern o actors dins del govern o el que passi allà dins del govern no està sent prou ràpid, no està sent prou eficient o no està complint alguns dels acords, etc. Per tant, ens guardem, ens preservem aquest paper que pensem que és més interessant, no? Dèiem que volíem ser garant, volíem ser accelerador i volíem ser garantia, no?, que aquest referèndum es faci, i pensem que fins ara les aportacions que hem fet, doncs, han sigut bones.
simplement, com que he començat per la campanya i jo vaig pel govern, que és una mica estrany, no? Només he començat pel govern i s'acaba doncs, animant a la gent i de més dir que bueno, tot el que és Tarragona serà bastant crucial, especialment les àrees metropolitanes, que tocarà fer campanya segurament més enllà dels nostres propis pobles, sinó en les ciutats i en els barris de prop, que això serà important que es mobilitzin. Jo soc d'un poble també, hi ha una majoria sobiranista aplastant, i llavors ja tens, no? La gent força convençuda, doncs ens tocarà Rubí, Cerdanyola, etc. aquí, doncs, en les ciutats i pobles que tingueu. Acabaria aquí, si teniu més preguntes de com encarem la campanya o què és el que esperem d'aquest procés constituent o de qüestions, diguéssim, més de la intríngulis del Parlament. Jo no soc parlamentària, per tant, les qüestions, diguéssim, més concretes no les controlo en absolut. Una mica sí, perquè em toca, però no, el dia a dia no el tinc. Segurament hi ha persones que el tenen més aquí, per tant, ho deixaria aquí i obriria el torn perquè puguem debatre doncs, entre totes, si us sembla.